Avui us explicaré el grúfal. Estigueu atents, que comença en un plis. Un ratolí anava pel bosc a passejar. El va veure la guineu que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau de terra, que vull dinar amb tu. Ets terriblement amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal i tothom sap com és. Té unes terribles urpes, uns ullals mortals i una boca ferotxa amb les dents com punyals. I on us heu de trobar amb aquest grúfal? En aquesta roca humida, li va dir el ratolí. És el seu plat preferit, la guineu rostida. Guineu rostida, dius? Adéu, doncs, ratolí. Vaja ser que m'agafi el grúfal. Adéu, adéu. I va córrer a amagar-se al seu cau sota el pi. Quina guineu més ximple. S'ho ha ben empassat. I mira que és ben bé mentida. Però bueno, què hi farem? Aquest terrible grúfal sóc jo que me l'he inventat. Quina gràcia. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure el mussol que buscava menjar. On vas tu tan sol, ratolit pelut i bru? Vine al meu niu de l'arbre que vull berenar amb tu. Ets immensament amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal i tothom sap com és. Té els genolls bunyeguts i els dits dels peus ben peluts i un gra verd verinós en el nas boterut. I on us heu de trobar amb aquest grúfal? En aquest rierol. I saps què? El seu plat preferit és gelat de mussol, li va dir el ratolí. Gelat de mussol, dius? Adéu, doncs, ratolí. I va volar a amagar-se al seu niu dalt del pi, perquè no volia que el grúfal se'l mengés. Quin mussol més ximple, va dir el ratolí. S'ho ha ben empassat, això que els hi he dit. I mira que és mentida que hi ha de venir un grúfal. M'ho he ben inventat. El ratolí no es cansava de voltar i passejar. El va veure la serp que buscava menjar. On vas tan sol, ratolí pelut i bru? Vine al meu cau dels troncs, que voldré sopar amb tu. Ets d'allò més amable, li va dir el ratolí, però he quedat amb un grúfal i no podré venir. Un grúfal? Quina mena d'animal és aquest? Un grúfal és un grúfal, tothom sap com és. Té els ulls de color de foc, llengua negra com el carbó, tot de punxes morades que li surten del llom. I us heu de trobar? Doncs sí, precisament aquí, al costat de la bassa. I saps què? El seu plat preferit és la serp amb carbassa. Serp amb carbassa? Va dir la serp. Però què dius? Doncs adéu, doncs, ratolí. I es va afanyar a amagar-se entre aquells troncs de pi, perquè no volia que el grúfal se la mengés. Quina serp més ximple! S'ho ha ben empassat. Aquest terrible grúfal sóc jo qui se l'ha inventat. Però què és aquesta bèstia amb terribles ullals, unes urpes mortals, una boca ferotxa i amb les dents com punyals? Té els genolls bunyeguts, els dits dels peus peluts i un graver veninós en el nas boterut. Els ulls de color de foc, llengua negra com el carbó i tot de punxes morades que li surten del llom. Ai, mare Déu! Si al final sí que deu existir el grúfal. Ai, no és un grúfal! Ai, no! Va dir el ratolí. El meu plat preferit, va dir el grúfal content, serà d'allò més bo amb un panet cruixent. No diguis que sóc bo, que tu no saps com sóc. Si vens amb mi, veuràs que amb tothom em té por. No em mengis, grúfal, tu vine amb mi i ja veuràs que tothom em té por, eh? Vine, vine, vine. I el ratolí li va dir això perquè no se'l mengés. D'acord, li va dir el grúfal. Camina tu al davant, jo et seguiré i veurem si m'ho pots demostrar.
Va anar caminant fins que el grufa el va dir. Alguna cosa xiula a la vora del camí. Mira, si és la serp, va exclamar el ratolí. La serp va mirar el grúfal i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar. I va desaparèixer sense per als troncs, perquè com el ratolí li havia dit abans que el grúfal li agradava molt menjar serps, però la serp va tornar a marxar. Ho has vist? Va dir el ratolí. Ha fugit la serp. Veus com tots es tenen por? Tots em tenen por. Va seguir caminant fins que el grúfal va dir: alguna cosa vola a les branques del pi. Mira, sí, és el mussol, va exclamar el ratolí. El mussol va mirar el grúfal i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar. I va marxar corrents. Perquè, clar, el mussol sabia que el ratolí li havia dit abans que al grúfal li agradava menjar mussol. Ho has vist? Va dir el ratolí. Has vist que tots se'n van corrents quan em veuen i en tenen por? Van seguir caminant fins que el grúfal va dir: sento passos que venen corrents pel camí. Mira, si és la guineu! Va exclamar el ratolí. La guineu va mirar el grúfal i va voler fugir. No em puc quedar amb vosaltres, ara me n'he d'anar. I se'n va anar sota el cau a amagar-se. Perquè, clar, la guineu també es van recordar d'allò que li havia dit abans el ratolí de que al grúfal li agradava menjar guineu. T'has convençut ja, grúfal, de que tots en tenen por? Has vist que quan em veuen tots volen fugir? I ara mira, tinc gana, la panxa em fa soroll i el meu plat preferit és grúfal amb fonoll, li va dir el ratolí al grúfal. Amb fonoll, va dir el grúfal, no em quedaré pas a sopar. I sense esperar més, va marxar espantat pensant que aquell ratolí se'l volia menjar. El ratolí, al bosc tranquil, es va quedar i va trobar de nou que ja tenia el sopar a punt. I aquella nou li va servir de sopar. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.